Després de 2 anys d'anàlisis de mobilitat en el municipi, Vilablareig presenta un pla de mobilitat que es pretén dur a terme amb actuacions immediates i d'altres a mig i llarg termini. L'increment de la població i de les activitats que es porten a terme al municipi ha provocat un augment del trànsit en els carrers de Vilablareig. I això ha comportat problemes en la mobilitat i que ara es volen solucionar. El principal objectiu d'aquest pla de mobilitat és potenciar les formes de mobilitat a peu i en bicicleta, especialment en tot el que siguin els desplaçaments interns. I aquest és l'objectiu fonamental d'aquest pla. El que passa és que aquest pla llavors incorpora 3 projectes. Incorpora un projecte de construcció de carrils bicis, incorpora un projecte de camins escolars que va lligat amb tot el que és la seguretat dels desplaçaments dels nens que estan en edat escolar, tant a l'escola com a l'institut, perquè aquests puguin anar d'un equipament a un altre de forma segura. I llavors hi ha el gran projecte com a conseqüència que agafa el que són els carrils bicis i agafa els objectius dels camins escolars, i que és el gran projecte de mobilitat, que agafa tot això i incorpora llavors tot el que és l'ordenació viària. És en aquest punt del pla de mobilitat on es pretén actuar en una primera fase. Després de diversos estudis i per tal d'ordenar la mobilitat en el sector oest del municipi, es faran diverses actuacions com la de canviar els sentits a alguns carrers, incloure carrils bici i posar més senyalització, entre d'altres. De seguida, aquestes obres són tot el que és la senyalització dels canvis de sentit, l'ordenació viària, els aparcaments, els carrils bicis, són obres immediates. Tot el que va lligat a la seguretat, que són ressalts, una rotonda al carrer Camós. Fitant això, també hi ha una gran obra que és el que és el carrer Marroc, que es prolonga la vorera perquè el carril bici va per sobre la vorera i s'aprofita les obres també per canviar un col·lector. Aquestes són les obres que es fan a curt termini, i llavors hi ha altres obres de millora més a mig llarg termini, que són tot el que va lligat amb la viabilitat terciària, que són... La idea és anar convertint aquests vials que van d'est a oest del municipi en vials de plataforma única, que són vials amb prioritat per vianants i bicicletes, però això es aniran fent a mesura que hi hagi dotació econòmica per anar-ho fent. Ja s'ha presentat el projecte de les actuacions del pla de mobilitat i estan en fase d'aprovació. Tot seguit es licitaran i s'executaran.